Ja sé que esteu supercòmodes amb aquests bancs, però això ja es va acabant. Ho farem amb les dues últimes intervencions, que de fet poques presentacions necessiten. En primer lloc, escoltarem el Xavi Milian, membre de la CUP de Reus, i que des de la seva llarga experiència municipalista a l'Ajuntament de la seva ciutat, ara encapçala la llista de la CUP per Tarragona, aquestes eleccions del 21 de desembre. I seguidament acabarem amb l'última actuació musical a càrrec del cantautor valencià Feliu Ventura. Quan vulguis. Bé, bon vespre a tots i a totes, vendrellenques i penedesenques. Com comentava la Maria, porto anys anant pels pobles a fer actes. El que passa és que normalment me tocava parlar el primer o el segon i ara em toca parlar l'últim. I això és un rotllo, perquè clar, ja ha passat tanta gent que ja està quasi tot dit. Per tant, una mica l'objectiu d'avui no és aportar gaire cosa nova de tot el que ja s'ha comentat, sinó simplement recalcar algunes reflexions que crec que són importants per entendre el moment en el que ens trobem i sobretot la importància d'aquestes eleccions, d'aquesta farsa que ens han imposat després d'un cop d'estat constitucional del proper 21 de desembre. Tanmateix, voldria fer una prèvia abans, perquè si parlo l'últim és perquè avui vinc en representació no sols del Baix Penedès i dir-vos que teniu un cap de llista, el Josep, que no l'havia conegut fins fa poquet, perquè clar, la gent del Camp i del Baix Penedès només ens trobem quan hi ha autonòmiques. Hauríem de buscar alguna data o alguna cosa per trobar-nos, no ho sé, mig camí, al Baix Gaià o així. Doncs molt content i molt orgullós de compartir cap de llista, no? Perquè els de la CUP sempre som diferents i no tenim un cap de llista, en tenim tres. Jo pel Camp, el Josep pel Baix Penedès i l'Èrica per les Terres de l'Ebre també, una incansable lluitadora. Per tant, us puc ben assegurar que el Josep, pels qui no el coneixeu, que segurament la majoria d'aquí sí, doncs és un crac, com es diu popularment. Fer una prèvia, com deia, per agrair en nom de totes les companyes i companys de les Terres de l'Ebre i de la Vegueria del Camp a la feina que aquests dies doncs, els companys i les companyes del Baix Penedès esteu fent. Una feina ja no sols aquest acte magnífic d'avui, sinó tots els actes que esteu fent a Cunit, a Calafell, a Sant Jaume dels Dolmens, a la Bisbal del Penedès, a l'Arboç, a Llorenç, a tots els pobles on la CUP, a més, any a any, amb la feina del dia a dia, es va obrint forat, es va consolidant en aquesta comarca i, per tant, no sols el 21 de desembre tindrem un diputat del Baix Penedès, sinó que segur que a les properes municipals multiplicarem els regidors i regidores que tenim a la comarca i continuarem eixamplant el projecte de l'esquerra rendentista i de la Unitat Popular arreu del Penedès. Fet aquest agraïment en nom de les companyes de les Terres de l'Ebre i del Camp, començar amb aquestes reflexions, ja he dit que moltes són repetides, per tant, la primera també ho serà, i és que, com ja s'ha dit, aquestes eleccions del 21 de desembre només decidim una cosa, que és una cosa molt, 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 molt important, que és si avancem cap al futur o tornem cap al passat. I això és perquè el bloc del 155, el Partit Popular, el PSOE, Ciutadans, però també els morados que deia, que això de morados que era una mica estrany pel significat que té aquí això de morats, però bé, no, m'ha fet gràcia sentir-ho, doncs tampoc no han obert gaire la boca per denunciar aquesta situació repressiva i tampoc som gaire conscients ni gaire entenedors del que representa la dialèctica quan entre un poble oprimit i un poble opressor se diuen ser equidistants. Per tant, aquest bloc del 55 i sobretot l'Estat, perquè el que estan vivint aquests dies no és una campanya electoral entre partits, sinó que és entre partits, però també amb la participació de l'Estat, ens han deixat clar per què volen que serveixin aquestes eleccions. Perquè un cop més, aquest 21 de desembre, quan tornem a guanyar les urnes, com han fet sempre els del bloc sobiranista, els del bloc republicà, els del bloc democràtic, ells el que volen és tornar a aplicar aquest 155, un 155 que servirà per tornar a dissoldre el govern legítim i el Parlament de Catalunya escollit per tots i totes, per tornar a gestionar les nostres institucions i el nostre govern des de Madrid com si fóssim una mera colònia, per continuar utilitzant l'aparell judicial per omplir encara més les presons d'arreu de l'Estat espanyol, per enviar-nos encara més militars per ocupar les nostres ciutats i les nostres muntanyes. Des de que era xiquet, que no veia a la Mussara, que els militars passejaven arma en mà
Des de que era xiquet, que no veia pels carrers de Tarragona passejar tanquetes amb militars, amb la metralleta així, observant els vianants, amb cara d'amenaça, amb cara de por. Això és el que estan veient aquests dies, una campanya electoral que és una farsa, perquè l'únic que volen és guanyar a les urnes de forma antidemocràtica. I això passa per una estratègia de la por que el que pretén és que el 21 de desembre ens quedem a casa i guanyem vots perquè els nostres i les nostres s'hagin quedat a casa per por a que ens tornin a aplicar un 155, a que ens tornin a ficar a la presó, etc etc. Per tant, això no ho podem permetre. I malauradament, tot i la nitidesa i la claredat de les seves advertències, de les seves amenaces, dins del bloc sobiranista encara hi ha partits que encara pretenen retornar a pantalles passades. Alguns diuen, el candidat de Junts per Catalunya, aquesta coalició del PDeCAT i Convergència Democràtica, no ho oblidem, l'Eugeni Campdepadrós, deia l'altre dia al diari espanyol, aquell diari que ara es diu de Tarragona, de que l'objectiu de Junts per Catalunya era que amb aquestes eleccions es pogués tornar a aconseguir, bueno, tornar no, es pogués aconseguir un referèndum pactat amb l'Estat. Per tant, encara insisteixen en allargar el processisme amb aquestes terceres vies que ja han quedat demostrades per activa i per passiva, que estan més que mortes. Per tant, la CUP, el nostre compromís és ferm. No ajudarem, no tolerarem tornar al processisme. No tolerarem que ens tornem a aplicar el 155 i que ens tornem a quedar de braços creuats veient com destitueixen el nostre govern i les nostres institucions. I no trairem, sobretot, no trairem els milions de persones, com els que tenim amb aquesta fotografia d'aquí, que l'1 d'octubre van defensar les urnes i van defensar les escoles davant dels cops de porra i de la violència de l'Estat espanyol en forma de Policia Nacional i de Guàrdia Civil. Al passat no tornem. L'1 d'octubre va haver un canvi d'etapa històrica en aquest país, no sols a Catalunya, sinó al conjunt dels països catalans. I, per tant, el compromís de la CUP en aquest 21 de desembre és fer complir el mandat democràtic que més de 2 milions de persones van deixar clares a les urnes el passat 1 d'octubre. Per això demanem a Esquerra Republicana i a Convergència que siguin clares, que defineixin clarament quina és la seva posició perquè tots els catalans i catalanes, igual com sabíem l'1 d'octubre quan anàvem a votar, que el que votàvem era proclamar la República, iniciar el procés constituent, perquè així es va aprovar el Parlament, sàpiguin el 21 de desembre que igual com si voten la CUP, com si voten Esquerra i voten Convergència, que és el que farem aquestes tres forces el dia 21, però el 22, el 23, el 24 i els dies i mesos subsegüents. La CUP, ho diem clar, som la garantia de no retrocedir, de no tornar al passat, de no tornar enrere. I també som la garantia que després del 21 de desembre no estarem 4 anys més amb una legislatura autonòmica processista per continuar aprovant lleis que són mers pedaços i que a més sabem que tard o d'hora seran suspeses primer i anul·lades finalment per aquest Tribunal Constitucional que és el braç executor de l'Estat espanyol. Per altra banda i per últim, també hi ha aquesta gent que diu que representa l'esquerra arreu de l'Estat espanyol. Aquesta gent que fan gala de l'equidistància, fins i tot s'autodenominen els superequidistants, com si equidistant fos un adjectiu positiu. No crec que ningú que digui que són uns equidistants ho digui en un sentit positiu. L'altre dia la senyora Yolanda López, una senyora d'aquí al Vendrell, de Podemos, que no sé si la coneixereu perquè jo fa molts anys que vaig pel carrer i no me l'he trobat mai en cap manifestació, deia que el que hem de fer és votar el 21 de desembre i esperar 10 anys més perquè hi ha un canvi a l'Estat espanyol i puguem fer un referèndum en garanties legals i en el que puguem votar amb un pacte amb l'Estat espanyol. Diuen que esperéssim 10 anys, però és que no fa ni 4 o 5 anys que es va crear això de Podemos i quan ells al començament deien que anaven a trencar el règim, igual com diem nosaltres avui, quan ells deien que s'erigien com els representants del 15M, vèiem la setmana passada, 6 de diciembre, dia de la Constitució, com el senyor Pablo Iglesias anava a donar la mà i a fer reverència al monarca, al rei espanyol, i brindava amb cava amb els militars, amb els fiscals i amb aquest govern de dretes que ens oprimeix. Per què ens hem d'esperar 10 anys si en 5 anys han passat de voler canviar el món a anar a brindar amb el monarca, amb els militars i amb els que ens van imposar aquesta Constitució? El millor que podem fer els catalans i les catalanes per a tots aquells treballadors i treballadores de l'Estat
com el Néstor, com les seves companyes d'Andalusia, però també a les companyes de Castella, d'Extremadura, de Galícia, d'Astúries, de tots els pobles que estan encara avui en dia sota el jou de l'estat espanyol, els nostres camarades, ells sí que són els nostres companys i companyes, no aquests senyors del Círculo Equestre de Barcelona, no aquests senyors de la CEPTA de Tarragona, no aquesta gent que es diuen catalanets i catalanes i que sempre fiquen i avantposen els seus interessos de classe per davant dels drets de tots i totes les que estem aquí segudes. Per tant, el dia 21, a tombar el règim, perquè els catalans i les catalanes i també els companys i les companyes d'arreu de l'estat espanyol puguem tombar d'una vegada aquest règim. I per tant, ni equidistants, ni unicorns, ni follets del federalisme. Aquests dies us pregunten si la CUP som els únics que apostem per la desobediència i la unilateralitat. Aquesta paraula costa, però al final tants cops ja acaba sortint. I jo i naltros els diem que no és que sigui l'aposta de la CUP, és que la unilateralitat és l'única sortida que l'estat espanyol ens deix per poder sobreviure i per poder viure dignament. Perquè l'estat espanyol ha demostrat aquests dies que no sols és un mur per les nostres aspiracions i els nostres anhels de llibertat com a poble, sinó que també és un mur per a tots els treballadors i treballadores de l'estat espanyol per poder avançar en drets socials i després del 155, com hem vist també, ja no sols és un mur per als nostres drets nacionals i pels nostres drets socials, sinó que també és un mur pels drets més elementals i democràtics com són la llibertat d'expressió, la llibertat d'associació, la llibertat de reunió. I per això un record per als meus companys i companyes regidores de l'Ajuntament de Reus que han estat denunciades per delictes d'odi pel simple fet de manifestar-se davant de l'Hotel Gaudí on hi havia allotjats aquells que l'1 d'octubre ens van atoninar i ara estan denunciats per un delicte d'odi. O els avis i àvies de la llibertat que porten des de l'1 d'octubre manifestant-se cada dia a les 12 del migdia a la plaça del Mercadal en defensa de llibertat i que la Junta Electoral els hi ha prohibit. Prohibeixen que avis i àvies es puguin concentrar a la plaça del Mercadal, però en canvi la CUP vam haver d'aprovar el nostre programa electoral a la nostra seu quan a davant hi havia una colla de garrulos, una colla de gent de l'extrema dreta i la Junta Electoral va dir que en això no hi entrava. Per tant, sí que prohibeix als avis poder-se manifestar, però en canvi empara, com fa raó dels països catalans, a l'extrema dreta. Per sort, mos tenim en altres i aquell dia, mentre hi havia 30 garrulos manifestant-se a la porta de la seu de la CUP, hi havia centenars de persones dient no, no, no passaran. Com deia, l'únic projecte d'esquerres vàlid ara mateix a l'estat espanyol és aquell que trenqui d'arrel amb el règim del postfranquisme del 78 i trencar d'arrel amb aquest règim vol dir, igual com defensava Andreu Nin a la dècada dels 30, acabar amb el centralisme uniformitzador, trencar amb l'oligarquia de la metròpolis, però també acabar amb l'oligarquia sucursalista catalana. Els catalans i catalanes d'aquest tros de país, el 21 de desembre votarem perquè els nostres germans i germanes de la resta de l'Estat també puguin ser lliures i puguin viure dignament. Perquè votar a favor de la República i del procés constituent és dinamitar el consens d'aquells padres de la Constitució. L'altre dia em va tocar anar al 324, no sé si ho vau veure, us demano disculpes. El senyor Alejandro Fernández del PP deia que cal recuperar l'esperit de la transició i jo li deia que l'esperit de la transició és el que estem vivint aquests dies. És aquell esperit de l'any 78 en què quatre homes fumant puros estaven tancats en un despatx redactant aquelles lleis que ens havien de regir per les futures dècades a tots i a totes, mentre a fora hi havia els militars, hi havia partits il·legalitzats, hi havia persones que estaven empresonades per motius polítics, hi havia persones que estaven a l'exili. Us sona aquesta situació? Per fer front, doncs, a aquesta ofensiva, aquesta triple ofensiva de l'estat espanyol en contra dels nostres drets nacionals, dels nostres drets socials, dels nostres drets civils i polítics, hem de construir la república, és l'única opció que ens queda. Una república que el primer que ha de fer és aprovar els decrets de la dignitat, aquells decrets que tirin endavant, com comentava abans el Josep, com comentava abans el Nana, aquelles lleis socials que vam aprovar en l'anterior legislatura al Parlament i que el Tribunal Constitucional va suspendre i va anul·lar. Uns decrets, unes lleis que no són en cap cas per poder viure millor, que si no són simplement
per poder ficar una petita tirita, un petit pedaç a aquesta hemorràgia social que estem patint arran d'aquesta crisi capitalista. Una república que ha donat lloc, després d'aquests decrets de la dignitat, a un procés constituent. Un procés constituent que diem i serà, no perquè ho digui la CUP, sinó perquè està aprovat al Parlament, de caràcter democràtic, de caràcter popular, de caràcter participatiu i de caràcter horitzontal. Un procés participatiu, en resum, en el qual hi puguin participar els que ens sentim independentistes, però també aquelles que encara no veuen a dia d'avui que la independència sigui una eina útil per a elles. Un procés en el qual hi han de participar les que han nascut aquí i les que han nascut fora. Les que tenim la pell blanca, les que tenim la pell negra. Les que parlen català o les que parlen castellà, però també les que parlen àrab, les que parlen xinès, les que parlen amazic, les que parlen tots aquests idiomes d'arreu del món que en les últimes dècades han vingut al nostre país a viure dignament i que són noves catalanes i nous catalans. Perquè el procés constituent i republicà, com ha demostrat fins ara, és un projecte de revolució democràtica i és un projecte inclusiu. I això és important de destacar perquè davant el que tenim enfront d'aquest projecte republicà i inclusiu és un projecte reaccionari i racista del bloc unionista, el qual manté una llei d'estrangeria que fa que el 21 de desembre molts i moltes catalanes no tinguem el dret a vot i que fa que mantingui uns CIEs en els quals tanquen empresonada gent per després retornar-les al seu país i l'únic delicte que han comès és intentar poder viure dignament. Per tant, que ni Ciutadans, ni PP, ni PSOE, ni Podemos, ni cap d'aquests partits ens intenti dir que som els independentistes els que generem la fractura social en aquest país, perquè aquí l'única fractura social la genera la crisi capitalista. I que no digui ni PP, ni PSOE, ni Ciutadans que aquí estan generant una divisió identitària en la societat, perquè els únics que es pensen que en aquest país encara hi ha una divisió entre catalans i castellans, com als anys 60 podia haver hagut, són ells. Això és el que els agradaria a ells, perquè és el que els interessa electoralment. I ells han renunciat, igual com va fer el monarca espanyol abans de l'1 d'octubre, a representar a tots els catalans i catalanes. Per tant, ells, a tots i a totes les que estem aquí, ja ens han donat per perdudes. Això vol dir que l'únic que ens queda és fer camí nosaltres mateixes, sense dependre d'ells i fent independentment del que ells ens vulguin fer. Però per a tot això, com deia, primer cal desafiar la campanya de l'amenaça i la por, perquè no puguin guanyar antidemocràticament a les urnes com pretenen desmobilitzant el nostre vot. Per tant, hem de desbordar les urnes de vot republicà el 21 de desembre i l'endemà, com deia, continuar treballant plegades. No podem deixar el Parlament i el Govern de la Generalitat que tinguin el monopoli d'aquest procés, perquè això, ja hem vist aquests dies, què significa? Que quan tots i totes les que hem estat als carrers hem estat 2-3 dies com a màxim sense tornar-los a prendre i reivindicar que són nostres, el senyor Tomàs, la senyora Marta Pascal han tornat al Palau de Generalitat per intentar que el senyor Puigdemont no proclamés la República i convoqués unes eleccions autonòmiques. És per això que com a CUP us demanem disculpes. Us demanem disculpes perquè, tot i rebre una de les pitjors pressions socials que han patit mai com a militants de l'esquerra independentista, vam fer fora l'Artur Mas, el van tirar al paper de la història, però ens vam oblidar de tapar-la. I malauradament, quan ha pogut i quan ha tingut l'oportunitat, ha tornat a sortir per continuar altre cop mantenint el nostre poble a les seves mans. Que tregui les seves mans al nostre poble perquè som prou grans i el futur el decidirem entre tots i totes nosaltres sense els seus interessos. Com deia, cal que més enllà d'anar a votar el 21 de desembre, cada dia hi hagi gent més organitzada, cal que cada dia hi ha més gent a l'ANC, a l'Òmnium, però sobretot als comitès de defensa de la República. Però també és important, i ara m'ho invento, per si algú es creu que el que diré ara existeix, que hi hagi molta gent, els hipsters per la independència, els flautistes per la República, els col·leccionistes de taps de cava per la llibertat, etcètera, etcètera. És a dir, és important que hi hagi autoorganització, que es construeixin estructures de poder popular des de la base, des de les formes horitzontals, perquè tot suma per fer avançar aquest procés. Carrer i institucions treballant plegades de tu a tu, però institucions no sols vol dir el Parlament i el Govern de la Generalitat, també vol dir els ajuntaments, i aquí ho sabeu prou bé, també vol dir els consells comarcals, també vol dir les diputacions, perquè mentre l'1 d'octubre ens estomacaven, l'endemà el senyor Carnicer anava a la Diputació,
a retirar-nos l'estelada un dia més del balcó del despatx de la CUP i a continuar treballant plegades Convergència i el PSC per continuar amb el seu caciquisme i seguir amb el seu model desarrollista que deia abans la Maria, per continuar tenint la sociovergència ben arrencada i ben estroncada en el territori. Per tant, és important que la independència la construïm des dels ajuntaments, la construïm des dels consells comarcals, des de totes les institucions fins al Parlament, però sobretot, des del carrer. I és per això que exigim al nou govern de la Generalitat que acabi amb el paternalisme que ha tingut aquest govern de Junts pel Sí amb la gent del carrer. Van dir que van aturar la República perquè tenien por del que ens pogués passar a tots i totes naltros. Doncs que no tinguin tanta por, perquè tots i totes naltros som prou grans i sabem que ens hi juguem i quines conseqüències comporten els nostres actes. I per tant, naltros som un poble digne, que no és covard, que no té por i que ja poden enviar tancs, ja poden enviar militars, ja poden enviar policies, que ens trobaran aquí. Amb el nostre somriure, ensenyar-los les dents. I han demostrat que som prou grans, ho van demostrar a les vagues del 3 d'octubre, a les vagues del 8 de novembre, i si van demostrar alguna cosa aquells dies, és que si una cosa ens sobra és valentia, és ganes de treballar i és decisió. I també ens sobren sindicats grocs, però això ja ho deixarem per un altre dia. Per acabar, ens trobem davant d'una conjuntura històrica. El 21 decidim, com dèiem abans, futur o tornar al passat. Decidim república social o monarquia autoritària. Decidim procés constituent o tribunal constitucional. La CUP ho tenim clar, ho hem dit i ho repetim. Tant ens fa que el president se digui Puigdemont, es digui Junqueras, es digui Rovira, es digui González, Fernández o qualsevol dels altres cognoms catalans. La CUP assumirem tota la responsabilitat i més si convé, per avançar cap a la República i en el procés constituent, ja sigui investint un nou president, ja sigui entrant en un govern. No ens tremolarà el pols. Ho vam dir abans de l'1 d'octubre, si el govern de Junts pel Sí no estava disposat a assumir les responsabilitats, estàvem disposades, el Nan estava disposat a entrar al govern perquè poguéssim votar. Legítimament ens van dir que no, que ells van començar el projecte des del govern i l'acabarien, el van acabar i malauradament han vist que han hagut d'assumir les conseqüències i estan a Estremera o estan a Brussel·les. Per tant, després del 21 de desembre tornarem a fer el mateix oferiment. Si hi ha un nou govern que el que vol és república i procés constituent, la CUP ens oferim a assumir totes les responsabilitats que convinguin. Però si el que volen és allargar l'autonomisme, que amb naltros no hi comptin, perquè els boicotejaran la legislatura i hauran de convocar de nou eleccions perquè la gent que s'haurà equivocat i haurà votat aquests partits pugui canviar de vot i pugui eixamplar al Parlament aquesta majoria per constituir la república. Perquè allò que van començar al carrer ha de fusionar al carrer. Així que arremenguem-vos, que ens ve encara molta feina i molta lluita a sobre, però allò important és que tinguem clar que això només depèn de tots i totes nosaltres, de ningú més, ni dels espanyols, ni dels senyors de Convergència, ni de l'IBEX 35, ni del Cercle d'Economia. Depèn de les classes populars catalanes, que som la majoria d'aquest país. Per tant, visca el poble i visca la terra.